L'MVP del partit, Jorge García dels Black Demons, va aconseguir obrir el marcador anotant el primer touch d'un seguit del seu company Nacho Díaz. Al segon quart, Eric Ladero i Paul Singleton van entrar al partit amb dos touchdowns, marxant al break 13-14. Una proximitat en el marcador que va durar poc perquè els Black Demons no es van donar per vençuts i, tot i ser pocs jugadors i doblar tota l'estona, van aconseguir tancar el partit 28-48. El maig, que es va disputar al Municipal de Bufalà, no va ser un repte fàcil pels badalonins, que malgrat que venien de guanyar la Lliga Catalana, no van aconseguir vèncer els de Madrid. Hemos sido los dos muy fuertes.